Bueno, a veure, després d'una derrota, doncs, evidentment, jo crec que l'objectiu i les ganes que té l'equip és tornar a competir per intentar fer-ho el millor possible, no? Sabem que és un desplaçament complicat, Segovia encara no ha guanyat a casa, però té molta necessitat de començar a sumar punts per sortir de la zona de baix. Nosaltres estem en una zona, diguem, tranquil·la, però si ens volem enganxar amb la gent de dalt, doncs estem una mica mig obligats a sumar algun puntet a Segovia. Jo crec que hem de ser molt conscients del que anem a fer a Segovia, molt conscients del plantejament que farem allà, i a partir d'aquí competir-lo, lluitar-lo al màxim per intentar que els 3 punts tornin cap aquí. Bueno, a nivell de la valoració del grup, el grup quasi tots estan bé, Julio segueix de baix, encara li queda una setmana més, i després el Raül, en principi aquesta setmana li donarem descans per veure si entre el peron i ja es pot incorporar, i el dia d'Elx ja el tenim al 100%, no? La resta de jugadors estan en perfectes condicions, i si tot va bé i no hi ha cap anomalia d'última hora, el Pau Sallarès viatjarà amb l'equip.